És doctor en biologia, especialitzat en antropologia, física i primatologia. El seu nom és Ferran Estebaranz i va tenir l'oportunitat d'explicar en què consisteix la seva feina a la jornada mensual de talent local. Sí, jo faig dentició, bàsicament, a través de la dent, tant per la forma, la mida, com una sèrie d'estries que deixa l'aliment a l'esmalt, doncs fem la reconstrucció de la dieta d'aquella espècie que podia haver vingut. Durant poc més d'una hora, aquest món desconegut per a la majoria es va fer més proper explicant què es fa durant les expedicions i com. Vas amb un pla de treball, òbviament estandarditzat. Tu, quan estàs en una població humana, i has de fer estatura, sexe, reconstruir el sexe, l'edat que podia tenir, no? Les paleopatologies, això està molt estandarditzat. Hi ha una sèrie de manuals, hi ha una sèrie de criteris, i tu ho fas servir, i tu vas allà i els apliques, no? Ferran Estebaranz ha format part de molts projectes d'investigació, entre ells a Síria, Kènia i Etiopia, on ha pogut veure tombes sense tocar durant 1.500 anys o esquelets amb 10.000 anys d'història propis de les primeres poblacions neolítiques. M'encanta perquè és biologia pura i dura. És a dir, aquí hi ha poca cultura. Són o primats directament de 3 milions o homínids de 3 milions i a mi m'agrada hipotetitzar pues, per què es va extingir, per què es va distribuir geogràficament, per on es va distribuir, com s'alimentava, de què s'alimentava, com podia viure, no? Quins mecanismes hi havia pel qual es va originar aquesta espècie o pel qual es va extingir. Això és el que més m'encanta, és la feina última. Per poder continuar fent la seva feina haurà d'aconseguir noves fonts de finançament, ja que cada vegada retallen més els projectes científics.